Hola, som de Marta Major Flors. I primerament el que volem és fer present a l'equip, no? L'equip que està composat per la Quima, que la tinc aquí al costat, la Rosa, el Joel, el Jordi i la Núria. I l'Èlia també. Vale? L'Èlia és la que ens porta a les redes socials i el tema de la pàgina web i tot això. També volia fer present els meus pares, que són els fundadors de la botiga. I bé, i tots ells, tots som essencials. I més enllà de fer un ram de flors o una composició, no? Teníem la idea de plantar aquesta llavor de que som essencials com a persones i som essencials també com a comerç que tenim una floristeria. Perquè la relació entre l'ésser humà i la natura és molt important. Tots ho podem experimentar quan anem i tenim contacte amb la natura o quan posem un ram de flors o una planta a casa, no? Vull dir, tots podem experimentar quan entrem en un espai on no hi ha res de natura, on no hi ha res de verd, on no hi ha res de color, no? Què ens està passant a nivell intern? O què passa a les oficines quan les plantes tampoc no hi són? O hi ha planta de roba, no? Que també hi ha molta oficina amb planta de roba i realment no arriba, no? No arriba a nivell intern d'ànima. Quima, tu vés a fer les cosetes, eh? Vale? Bueno, jo el que us puc transmetre és que, malauradament, en aquests temps que estem visquent, ens hem donat compte de lo important que són el que transmeteixen les plantes i les flors a les nostres vides. S'ha demostrat que a nivell neurològic, no em sortia, les plantes i les flors és una eina per desenvolupar les nostres emocions. Les nostres emocions i el que ens ajuda al nostre estat d'ànim. Per això és el que us comentava Marta, que és tan important a les oficines i als espais tancats la presència de plantes i flors per al nostre estat mental. De fet, el client que ve a la botiga ve o ve perquè necessita demostrar o enviar un missatge a algú, vale? I més enllà del ram que tria o de la planta que tria, és aquella emoció o aquell sentiment que vol fer arribar a l'altra persona. I també venen a buscar coses per la seva llar, per tenir una llar més amb un ambient més confortable, més equilibrat. Sí, de fet, en aquests dies que la gent no han pogut estar a prop dels seus estimats, pues amb l'enviament de flors i de plantes poden fer arribar la seva gent estimada, bueno, ha estat una eina per dir-los estem aquí, us estimem, som presents a les vostres vides. Per això li donem molta força a el que poden transmitir les flors. Home, jo faria una crida a les empreses, no? Sí. A tota aquesta gent que ja teletreballant, que els donguin uns euros a l'any per tindre a la taula de treball per poder posar una planta natural, no? O algú de bueno, vegetació natural. Perdona que talli, Marta, però a Bèlgica això ja s'està promocionant bastant, eh? Perquè està demostrat que a nivell de treball, si estàs amb el contacte més directe amb les flors i amb les plantes, es treballa molt millor. I el fet per anar sumant, el fet de comprar flors i plantes i portar-les a casa, o el fet de comprar flors suelta i crear algo a casa, vale? A nivell floral,
què t'aporta, no? T'aporta que estàs allà en aquell moment, és com un moment de meditació, estàs present, estàs pendent d'allò que estàs fent, estàs creant algo nou i únic, que només ho estàs fent tu, i això t'aporta molta connexió amb tu mateix. Sigui més o menys agradable, eh? Perquè és cert que moltes persones, quan creen algo, entren en un estat potser una mica desagradable perquè hi ha molta exigència amb ells mateixos que allò hagi d'estar bé, no? Però jo us diria, deixeu-vos anar i jugueu amb les flors, jugueu amb les parts vegetals i feu composicions a casa. És molt divertit, molt relaxant i aconsegueixes connectar-te molt amb tu mateix. A la botiga, tots els que treballem, som uns friquis de sentir això, no? De que quan estem fent... Què estàs sentint tu ara mentre estàs fent el ram? Vull dir, quan estem treballant, estem connectant amb nosaltres. I per això la gent que ens ve a comprar i ens veu treballar ens diu, és que ens agrada veure-us treballar, no? Perquè nosaltres connectem i el client connecta amb nosaltres. Bueno, és la satisfacció de quan estàs fent la teva pròpia creació, el fet de quan l'entregues, veure la cara i l'expressió de la persona a qui li estàs entregant aquest ram que acabes de crear, perquè és únic i irrepetible, veure el que sent, la seva emoció. I això és el que els que som tan enamorats de la nostra feina ens fa que estimem tant la nostra professió. Bueno, la Quima sempre diu que ella, quan està una mica moguda, agafa les claus de la botiga, se'n va a la botiga i comença a trasplantar, a tocar terres, plantes, perquè això la torna a connectar amb ella mateixa. Eh? Sí. De fet, jo vaig descobrir el món de les flors amb 17 anys i és com una droga per mi. Vull dir, el fet de treballar flors i estar en contacte amb la terra i les plantes i les flors és algo que no sé com expressar-ho, com que tranquil·litza la meva ànima. Em fa estar més amb mi mateixa i és algo que estic creant jo. És una satisfacció que no es pot explicar en paraules. És una emoció molt interna que ho entendran segur tots aquells que tenen contacte amb el que és el món artístic i el món de la creació. Per això és molt interessant que la gent faci coses amb les seves mans, que s'expressin, perquè és una expressió tot el que és crear amb les teves mans. I de fet, val a dir que també fem tallers. I jo no diria que són tallers d'art floral, que és cert que la gent s'emporta una peça floral a casa seva, però és un espai que connectes molt amb tu mateix, amb la creativitat, amb què t'està passant mentre estàs fent una composició. És com un espai d'autoconeixement, de prendre consciència com estàs, no? Vull dir, si t'atabales molt o t'atabales poc, vull dir, són tallers molt interessants. Jo penso que la gent, més enllà de venir a aprendre a fer la peça floral, diguéssim, ve per dedicar-se un espai a ells mateixos i a connectar amb un mateix. I per això diem que som essencials. Les floristeries són essencials, la natura és essencial i la connexió de l'ésser humà amb la natura és vital, jo diria. I ho podem donar més o menys per acabat? Aquí? Sí. Gràcies a tots vosaltres, que també sou essencials, perquè que nosaltres estiguem cada dia obrint la porta és perquè vosaltres ens veniu a visitar. Si no, no ho faríem. Moltes gràcies.